Oh là là, c'est comme ça, c'est le dernier jour. Vol dir l'últim dia de l'any. Sóc la secretària dels nassos. A veure quin nas té. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Però aquí teniu un altre espècimen que també té un altre nas. Vostè, senyora, només té un nas o quants nas té? Quatre nassos? Vostè té quatre nassos? Anem a fer un tour, una volteta, per veure si trobem aquest nas tan especial. Senyores i senyors, la dona dels nassos. Mm-hmm.